En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme, vivía un hidalgo caballero de... Així començava la lectura del Quixot aquest dissabte a la biblioteca. Coincidint amb la dotzena trobada de poetes del Baix Llobregat, la lectura del clàssic de la literatura espanyola ha comptat amb la participació de les alumnes del Centre Koumon. A cadascuna li corresponia un capítol, com a la Lucía Ruiz, encarregada del capítol setè. Don Quijote creu que són uns gegants, però són uns molins de vent. I llavors va atacar i se'n va fer molt de mal. Els nens ara mateix estan fent lectura de diferents capítols que han adaptat ells mateixos al seu llenguatge. Jo crec que és una tasca estupenda perquè la literatura comença perquè la gent llegeixi els clàssics. L'acte ha estat impulsat per la Fundació Espejo. Aquestes trobades permeten als poetes i poetesses del Baix Llobregat enfortir els vincles entre ells. En los encuentros es un intercambio de ideas, de experiencias entre diferentes poetas del Baix. Nosotros acudimos a los encuentros que ellos hacen y respectivamente ellos van asistiendo a los nuestros. Aquest any s'ha escollit la lectura del Quixot per commemorar els 400 anys de la segona edició del llibre de Cervantes.